sisplau, ara ja... Ara anem a començar. Sigueu tan amable. Molt bé. Bueno, recordar-vos, eh? Us ho comento ràpidament. Farem quatre actes. En primer lloc, farem una recepció com il faut a la coronela, que començarem així. A continuació, Sa Majestat farà el seu pregó a l'acte principal d'aquesta batllada. Espero que sigui bo. Farem el rap de la independència i finalment l'ofrena a General Moragues i els segadors. Per fer la recepció a la coronela, li farà la introducció na Montserrat Tudela. Ella és una independentista tuitària i ens farà la presentació de la coronela. Montserrat, sisplau. Yo no he entendido nada.